Hola, classe. Comencem un nou tema que he anomenat els Reis Catòlics i dins dels Reis Catòlics comencem amb una nova política. Un poc que és un resum del que varen fer i de com va afectar això a la societat i a la manera de viure de les persones de la península en aquell moment. Si fem una miqueta de memòria, després de la Reconquesta els regnes cristians es varen anar expandint per la península i estava dividida, si recordeu, en 5 regnes. El regne de la corona de Castella, la corona d'Aragó, el regne de Navarra, que queda dalt, el regne de Portugal i el regne musulmà de Granada, que era on s'havien quedat els poquets musulmans que quedaven a la península. En el 1469 varen contraure matrimoni Isabel de Castella i Ferran d'Aragó. Després, més anys després, ells varen heretar els seus regnes i això va comportar la creació d'una nova monarquia hispànica. Varen rebre el nom dels Reis Catòlics per el papa Alexandre VI, que per cert era d'una família noble valenciana. Ell els va donar el nom dels Reis Catòlics perquè donaven molt poder a la fe cristiana i va ser un reconeixement perquè ells varen intentar buscar la unitat religiosa a tota la península i per això es va donar el nom de Reis Catòlics. Així tenim un esquema que és un poc el resum de tot el que vos vaig a parlar avui, que explica com era la monarquia dels Reis Catòlics. L'anem a anar llegint. El seu matrimoni va representar una unió dinàstica entre la corona d'Aragó i la corona de Castella i també l'establiment d'una monarquia autoritària. Ara després vos ho explicaré. Característiques d'esta monarquia. Molt important, l'expansió territorial. Varen absorbir altres regnes de la península i també se varen expandir fora de la península cap al nord d'Àfrica, l'arribada a Amèrica, que això la contarem en un altre vídeo, i també molt important, la unificació religiosa. Els Reis Catòlics es varen caracteritzar perquè varen ser molt intolerants amb els musulmans i els jueus, ara veureu per què, i varen crear una cosa que s'anomena la Inquisició i és un episodi un tant... ara vos ho explicaré. Primer, anem a parlar de la monarquia autoritària. Amb el sistema feudal, la monarquia tenia un poder limitat. Penseu que part del poder la tenia la noblesa i una altra part del poder el tenia la burguesia. I aleshores els reis varen crear un nou model organitzatiu on, molt important, imposen la seva autoritat sobre tots els súbdits, és a dir, ara els que manen són Ferran i Isabel. En quant a la resta de la societat, més o menys continua igual. La majoria de la població són llauradors, el cleros i el noble i la burguesia tenen certs privilegis i algo de poder, encara que un poder ja més limitat, perquè ara manen realment els reis. Per això se li anomena monarquia autoritària. La unió que varen fer al juntar-se el regne de Castella, la corona de Castella i la corona d'Aragó, va ser una unió dinàstica. Això vol dir que realment cada regne manté la seva moneda, les seues fronteres, el seu sistema fiscal, que és la manera que tenen de recaptar diners, mantenen les seues lleis, les seues institucions, només estan units per a empreses militars, és a dir, quan hi ha guerres, i en les relacions exteriors, les relacions que tenen amb altres països. Per a la resta de coses, cada corona segueix mantenint fins i tot les seues llengües, si és que en el cas de que les parlen diferents. Seguim amb la monarquia autoritària, coses que varen fer els reis catòlics a nivell polític. Van crear
Per exemple, la primera, van crear òrgans de govern que fins a aquest moment no existien. Per exemple, varen crear els consells per ajudar a governar. Varen crear una Real Audiència per administrar la justícia. I varen crear una comptaderia reial, el que per a nosaltres ara és Hisenda, que és per a recaptar impostos. Més coses que varen fer. Varen crear ambaixadors per als afers internacionals, un poc com funciona avui en dia. Un ambaixador és una persona fora del país que et representa en casos de conflictes o que trasllada la teua opinió a les persones que estan en aquest país. Van organitzar un exèrcit permanent per possibles guerres. Van crear la Inquisició, que ara després vos explique el que va ser, i, molt important, varen tindre una expansió territorial dins i fora de la península, en Europa, Amèrica i Àfrica. Ara ho veurem també. Comencem amb l'expansió territorial. L'expansió territorial dins de la península, una de les més importants va ser la conquesta del Regne de Granada l'any 1492, després vingué el Regne de Navarra al nord, varen conquerir també les Illes Canàries, que per la situació geogràfica les varen convertir en una important escala per a després aconseguir fer la ruta a Amèrica. També se varen expandir cap al nord d'Àfrica, en ciutats com Melilla i Orà, que va ser un punt estratègic per a poder frenar pirates que hi havia en aquella època. Es varen expandir en Europa fins a arribar a Nàpols, i l'expansió a Amèrica, que com vos he dit, ja vos la contaré en un altre vídeo perquè és un dels fets més importants dels Reis Catòlics. Així tenim un mapa on se resumís tot. En línies verdetes, primer de tot, la unió de Castella i Aragó amb el matrimoni, i amb fletxes de color roig, l'expansió que varen fer ja una vegada junts. Primer de tot, el Regne de Granada, després el Regne de Navarra al nord, fixeu-vos, cap al nord d'Àfrica, les ciutats, les Illes Canàries, que les tenim ahí en un cantonet, i per Europa varen arribar fins al Regne de Nàpols, que està en Itàlia, Sicília, Sardenya, és a dir, que varen conquerir molt de territori. Tot el que està en color groguet, ara, en eixa època, pertanyia a la corona d'Aragó i de Castella. Molt bé, anem a parlar de la unificació religiosa. Com he dit abans, varen conquerir el Regne de Granada, que era musulmà. En el 1490, l'exèrcit castellà assetjava Granada, li va fer un setge. Recordeu això d'envoltar la ciutat, de manera que al final, que va córrer uns anys després, 2 anys després en concret, la ciutat es va rendir i va ser el propi Boabdil, que era el cap dels àrabs en aquella època, el que va entregar les claus de l'Alhambra als Reis Catòlics. Les condicions de la rendició establien que la població musulmana mantindria les seues llibertats i les seues propietats i que també podrien continuar amb la seva religió i costums. En un principi, aquestes condicions se varen mantindre, els pactes que s'havien fet es varen respectar, però l'any 1051 els Reis Catòlics varen fer públic un decret on obligava a tots els musulmans a convertir-se al cristianisme o marxar a l'exili, és a dir, anar-te'n a un altre país, a un altre lloc que no fora el regne de la corona d'Aragó i de Castella. Els jueus que se varen convertir al cristianisme se varen passar a anomenar conversos i els musulmans que varen passar al cristianisme s'anomenaven moriscos. Evidentment, aquestes conversions no varen ser per motius de fe, és a dir, la gent no es va convertir perquè realment foren cristians.
Aquestes conversions, com deia, no se varen fer per motius de fe, no se varen passar al cristianisme perquè realment foren cristians. Se varen arribar a fer fins i tot batejos obligatoris que els va dictaminar, els va ordenar un cardenal que s'anomenava el cardenal Cisneros. Aleshores, com que realment esta gent no s'havia passat al cristianisme, per dir-ho així, per motius de fe, sinó, evidentment, perquè no volien abandonar la seva casa ni les seues terres, els reis catòlics varen crear una cosa que s'anomena el Tribunal de la Inquisició. La seva funció era vigilar als conversos, als jueus i als musulmans que deien que s'havien passat al cristianisme, jutjava els sospitosos i castigava amb penes molt dures els que practicaven d'amagat la seva religió. Aquestes persones se'ls anomenava heretge. Un heretge és una persona que diu que té una religió però després d'amagat practica la seva. El que volien els reis catòlics era garantir el domini de la fe cristiana, per això reberen el nom de reis catòlics, i buscaven també la correcta aplicació de la seva doctrina. És a dir, si havien d'anar a missa, que anaren, que havien de resar, que resaren. Totes les persones que foren sospitoses d'heretgia les torturaven fins que obtenien una confessió. En nom de la fe cristiana, les persones que formaven part del Tribunal de la Inquisició eren capaços de qualsevol barbaritat, la que se pugueu imaginar, perseguint als conversos, fent-los confessar totes aquestes suposades pràctiques d'heretgia, que a lo millor eren unes pràctiques que eren veritat o a lo millor no, però imagineu-vos que arribaven a tal punt de torturar a la gent que els feien confessar algo que a lo millor, un fet que a lo millor no havia passat de veritat, però portaven la tortura a tal extrem que al final les persones doncs, deien una mentira simplement per a que pararen de torturar-los. Fins ací els reis catòlics. En el proper vídeo, més.